Si tenim en compte que a la feina ens hi passem gran part de la nostra vida, hauríem de ser conscients també que les males postures, una il·luminació inadequada o el soroll en excés poden afectar negativament a la nostra salut. Al programa d'avui us expliquem com aconseguir un entorn de treball saludable. Ens acompanyeu? Adoptar una sèrie de bones pràctiques a la feina influirà positivament al nostre benestar físic i psicològic. Així ens trobarem millor, rendirem més i, en conseqüència, augmentarem la nostra productivitat. Mantenir l'esquena recolzada al respatller, regular la temperatura o treballar en un entorn silenciós són només alguns exemples de totes les accions que ens poden ajudar a sortir de la feina més descansats. Per descobrir quins són els factors claus que ens permetran gaudir d'un entorn de treball òptim, avui visitem a l'Esther Salvador, especialista en Medicina del Treball. Per treballar en un entorn saludable, primer de tot, el treballador ha de tenir espai suficient com per poder fer la seva feina. La taula, d'igual manera, ha de ser suficientment gran com per poder-hi posar totes les coses que necessitem. Hem de ser endreçats per no restar espai útil a la taula i les superfícies han d'estar netes. La cadira ha de ser ergonòmica i s'ha d'adaptar a les diferents persones que la utilitzen. Hem de seure amb l'esquena recta, recolzada a la cadira i amb les espatlles relaxades. Es recomana que les cames facin un angle de 90 graus i els avantbraços també. I el que és molt important és no fer recolzaments forçats perquè aleshores tindrem tendència a tenir patologies com poden ser les neuropaties per pressió. Es recomana que la pantalla estigui a 50-70 centímetres de la vista de l'usuari. La il·luminació també és un factor molt important. Ha de ser estable per no causar fatiga visual. Es recomana que si s'utilitza llum artificial, sigui blanca o blavosa. Per contra, si la llum és natural, ha d'haver cortines i vidres tintats per evitar que hi hagin reflexes. És molt important fer petites pauses durant la jornada laboral. Ens ajuda a relaxar les cames, relaxem les articulacions, millorem la circulació, relaxem també la vista i el que és més important és que quan tornem a seure ens oblidem dels vicis que a poc hem anat adquirint i ens dona una nova oportunitat per recol·locar-nos. Avui hem vist que per fer més saludable el nostre entorn de treball hem d'intentar seure bé a la cadira, regular la il·luminació i fer petites pauses durant la jornada. Això és tot. Fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.